En aquest vídeo farem un passeig pel bosc de bambú. Entrarem al recinte del temple Tenryū-ji i al seu jardí. I pujarem a donar un volt pel jardí Okochi-sanso per veure les vistes de la ciutat de Kyoto des de la muntanya. El bosc de bambú. Un indret diferent per a passejar, veient el vaivé compassat dels cims de les canyes de bambú, alhora escoltant el suau fregar de les seves fulles. Font per esbandir-se les mans i la boca per a purificar-se abans d'entrar al temple. Jardí del temple enclavat dins del bosc de bambú. Estàncies del temple amb vistes al jardí zen amb la finalitat d'ajudar a meditar sobre el veritable significat de la vida. Entrada al jardí Okochi-sanso. El caminet del jardí et porta al cim del turó, des d'on es pot divisar tota la ciutat de Kyoto. Kyoto, 1,5 milions d'habitants, capital del Japó des del 794 al 1868. Final del passeig amb sortida pel bosc de bambú.